Com a continuació de les fórmules i eines de text, ara les combinarem amb la fórmula sí. Aquí, per exemple, tenim una fórmula que quan ens compren per valor de 100 euros ens dona un missatge agafant el nom i cognoms d'aquesta persona. I si no arriba, posem 99, si no arriba, diu encara no has comprat prou, Jordi. Val? O sigui, es tracta d'ajuntar la fórmula sí amb la fórmula concat. Aquí com ho fem? Doncs aquí posem si aquesta cel·la és més gran o igual que 100, val? Que m'ajunti, que m'escrigui felicitats, punt i coma, F5 és el nom d'en Jordi Català, punt i coma, aquí poso un espai, perquè hi hagi un espai abans de la frase, has guanyat un val de descompte, tanco, i si no, o sigui, aquest últim punt i coma és si no, val? Que també em faci em concateni, encara no has comprat prou i torno a posar B5, que és aquesta d'aquí. D'acord? O sigui, estic ajuntant amb la fórmula sí un condicional que em doni dues frases diferents. Aquí, per exemple, el que farem servir és la fórmula esquerra. Aquí volem que quan tenim un fixe, m'escrigui fixe i quan surti un mòbil m'escrigui mòbil en funció del número que tenim a davant, si és un 9 o si és un 6. Aquí comencem la fórmula. Igual sí, i aquí posem la fórmula d'esquerra. Esquerra d'aquest número, aquí podríem posar punt i coma 1 o deixar-ho tal qual. Si poso 1 vol dir que m'agafi el primer caràcter de l'esquerra d'aquesta dada, d'aquí, sigui un número, sigui un text, és igual. Si no el poso, com que per defecte agafa el primer número, doncs ja està, però bueno, normalment jo li poso, és el mateix. Llavors, aquí tancaria parèntesi, aquí posaria si és igual a 9, l'he de posar entre cometes, curiosament és un número, però com que és una fórmula de caràcters, els entén com a caràcters i no com a números, per tant l'he de posar entre cometes. Si esquerra d'aquest número és 9, punt i coma, escriu fixa i si no escriu mòbil. Tanco parèntesi, i ja està. L'arrossego cap avall i en aquest em posarà mòbil. Si canvio el número de davant, em posa mòbil. Si canvio aquest número, em posa fixa. Aquí també podem utilitzar la fórmula combinada, per exemple, per destacar la gent que és de Barcelona. Doncs que si és de Barcelona, em posi el nom en majúscules. Aquí és senzill, és si aquesta cel·la d'aquí és Barcelona, punt i coma, majúscules aquesta d'aquí. Aquesta és més senzilla. I aquí tenim una altra fórmula molt completa. Per exemple, jo tinc una empresa que es diu Vins Alella i si marco que sí és que jo vull convertir-ho això en minúscula perquè llavors crearé un correu electrònic. I encara aquí podria posar més coses. Llavors, com ho faig? Doncs li dic que si aquesta cel·la d'aquí és que sí, que en aquest cas sí, que em concateni, que m'ajunti, el que hem vist aquí, a dalt, abans, la minúscula, o sigui que això m'ho converteixi en minúscula i juntament que m'ho ajunti amb l'ella, que també m'ho converteixi en minúscula. I és fantàstic perquè em queda això, només de dues cel·les me'n queda una ajuntada i en minúscula. A més, aquí jo li podria afegir, com que estic amb el concatena encara, aquesta, i li podria afegir aquí una altra cosa. Seria punt i coma, per exemple, arroba, també en cometes aquí, arroba, no sé, gmail.com, per exemple.
I ara ja tindria un altre Gmail, falta una L, .com. Aquí falta un parèntesi, sembla... Ai, no, les cometes falten. Cometes, tanquem el parèntesi vermell, és el del concatenar, i el del sí, o sigui, en sobra un. I ara m'ha creat ja una compte de correu electrònic només de 2 cel·les.